bé. Molt bé. Vinga, passa, passa, passa. Vinga, anem. Bueno, és que aquest xaval no té gaire bé el dels números, per tant, Jo crec que són... ja passo bastant de mirar la nota. Aquest suspèn matemàtiques. Aquest no li van comprar un joc d'aquells de petit que jugues a coses d'aquestes. Tren al revés. Què és? Una feina? Un 7. Pot ser? Un 7? Sí. Un 17, bueno, és una... És bastant interessant que algú li expliqui com funciona. Sí, perquè no... I a més ja explica malament. Ah! Merda. Muy. Abraquial. Mans. Bé, doncs... Sí, no estira les cames molt bé, eh? S'ha d'encaixar una miqueta.